Bon dia. Bon dia. Volia que ensenyares el viatge que tens per a juliol. I què vol vostè? A veure, vol descansar? Vol veure coses? En el meu cas és que estic en un estrès total i estic pensant en agafar un viatge d'un mes mínim per a descansar, relax total i molta tranquil·litat. Doncs avui és el teu dia de sort, perquè com que hi ha tanta gent estressada, al nou catàleg que va arribar ahir hi ha dos viatges molt interessants i un és de 3 setmanes i l'altre d'un mes. Jo crec que podria interessar-li. Vol que se'ls ensenye? El del mes. El del mes? Sí. Molt bé. Doncs el viatge del mes és a una illa en Tailàndia i ho sabies. Sí. Veritat. M'ha llegit el pensament. Sí? Que bé, perquè en aquest viatge hi ha moltes activitats organitzades per a cada un dels dies i també hi ha temps lliure en el que gaudir de les meravelles que hi ha a aquesta zona. I què recomanes per a visitar? Hi ha temples? O Doncs alguna a l'illa en concret sí que n'hi ha, no hi ha molts, perquè si el que vols és descansar, està més orientat a fer passeig per la platja, fer ioga, meditació, però si vols l'altra opció, també puc recomanar-te un viatge a una altra zona i podem també veure si t'agrada, on hi ha més temples i més activitats a fer. El meu problema és que no parle molt bé l'idioma, l'inglès. Aleshores, me'n dona un poquet de por anar al viatge sense conèixer l'idioma. Doncs, si és d'aquesta manera, jo et recomano 100% el de l'illa, perquè l'instructor que us porta al grup és espanyol i no vas a tindre cap problema. I l'instructor, però l'instructor... Sí. L'instructor... L'instructor, sí. L'instructor què? Me deixo tirar. Per favor, a veure... Què vols preguntar-me de l'instructor? L'instructor, on està? Tot el dia no va estar amb mi? No. No. A veure, l'instructor... hi ha dos instructors. Per la mañana. Vas a estar quasi tot el dia acompanyada. Cal completo. Sí, perquè hi ha un instructor per a les classes de ioga i de meditació que quasi sempre són pel matí. Després està el temps lliure, que també estaràs acompanyada perquè al grup ja hi ha apuntades 6 persones i una és de Barcelona, l'altre és un argentí que també parla espanyol i jo crec que vas estar molt a gust ahir. I per la vesprada, la persona que us guiarà a les altres activitats més mogudes, diguem, també parla espanyol. No és espanyol, però parla i no vas a tindre cap problema. M'agrada el que estàs dient, m'agrada molt. Aleshores, el viatge és d'on és? De Barcelona? De Madrid. Madrid, Tailàndia, com hi ha també... No, hi ha parada al Cairo i del Cairo però no hi ha quasi escala, està molt bé. Jo, perquè treballo el mes d'agost, que si no me n'aniria també. Vine-te, juliol, agost, treballa però juliol no. Està bé, no? Sí, doncs puc mirar-ho, sí. Vinga.
Quant de temps dura el viatge? Un mes, no m'has dit que vols un mes. Clavot. L'avió. Me preocupa l'avió. Què passa? Hi ha unes pastilletes la mar de bones ara que puges a l'avió, te prens la pastilla i quan sortis de Suïssa estàs ja ahí a Tailàndia. Drogues? No! Jo conec una amiga que es pren una cosa que es diu melatonina i és natural. Melatonina? Sí. Això, tu coneixes una xica que es diu Maribí? Sí. Pues, m'ha contat que hi ha que prendre melatonina per a descansar millor. Tu te prens la pastilleta... Jo conec biodramina. Crec que se'ns ha anat el tema. Vols el viatge o no? Conyo. Clar, ja té més... Queda temps. No hi ha temps, ja... No. Doncs, què pareix? ¿Quieres el viaje? Sí que lo quiero. Me agrada molt. Sí que el vols. Pero vull que te'n vengues amb mi. Doncs, i a més està en oferta. Si l'agafes abans de 3 dies, te'l deixa 1.200 euros. 1.200. Sí. 1, 2... Sí! ¡Vamos! Ay, Dios mío. Sí, corta. Ay, el primer video. Pero era... He de mirar fetges, dates. Clar, Pot ser. Anar-me sola, no. No, soles no. Però tenim un instructor de... Què conya? Ja, aquest vídeo no. Si vols fer un altre, ja pots tallar perquè este no... Era conya, però l'instructor. Ah, hi ha 2 instructors. Ay, Dios mío, el cansancio. Bé, Ay. bon dia. Bon dia. Por favor, Encarni. Què volia vostè? Un viatge a la lluna.